El dijous 20 de setembre es va presentar a la Ciutat Invisible, al barri de Sants de Barcelona, el llibre El orgullo es nuestro, una selecció d'articles publicats al diari Diagonal entre 2005 i 2012, escrits per investigadors i investigadores i activistes del moviment LGTB. El periódico Diagonal este año, antes del orgullo, pues nos planteamos hacer un recopilatorio de todos los trabajos periodísticos que habíamos hecho desde hacía 7 años, desde el 2005, en un contexto pues concreto, ¿no? de crisis global, de recorte de derechos, de nuevos desafíos y nuevas metas, ¿no? Y en ese sentido pensamos que era más que oportuno proporcionar y compartir este material reunido en 6 capítulos que pudiera servir pues como una herramienta de difusión, de debate, de divulgación para colectivos LGTB y también para personas que a lo mejor pues, no están militando o no están vinculadas a los movimientos de liberación sexual, pero tienen interés en conocer qué pasa y qué ha pasado en el Estado español, ¿no? Jo quan em van cridar per col·laborar amb un llibre que es deia El orgullo es nuestro, em vaig quedar de pedra. Per què? Perquè si alguna cosa ens distingueix a Catalunya és que no li diem orgullo. Li diem el dia de l'alliberament. És la gran batalla que hem tingut. Durant el franquisme van néixer les primeres organitzacions que lluitaven pels drets d'aquest col·lectiu. I en els primers anys de la transició aconseguien les primeres conquestes. El moviment d'alliberament sexual no ha deixat de lluitar pels seus drets i llibertats i ha estat el motor de moltes altres conquestes socials. Hi havia molta militància política de partit polític, sobretot partits d'Esquerra, que diuen extraparlamentària, moviment comunista, Liga Comunista, o trotskistes por ahí en todas partes. Estaven les independentistes, estaven les del PSAN, les del MDT, les de la Crida, i després estaven també pues, les que se dedicaven a altres moviments socials. Hi havia gent que estava a Miricaca, pues, això ja estava en el tema de la Comissió pel Dret a l'Avortament. I això jo crec que és una primera característica del grup de l'Esquerra Feminista, és que era un grup molt polític, era un grup molt polititzat. Molt polititzat no només en el sentit de partit, sinó de vocació de canviar coses, de fer una revolució social. I jo crec que això és la història de les lesbianes. Des de les lesbianes del postfranquisme, seguint pel grup de lesbianes feministes, seguint fins a arribar a totes les lesbianes que estan ficades al 15M, les lesbianes hacemos más que liberació sexual. Considero que, per exemple, el contacte de la nostra generació, no? De la generació de ties que vam començar a tenir una consciència incipient feminista, que en aquell moment li deien antisexista, no? El contacte amb les lesbianes feministes va ser la primera, o sigui, el motor, no? per anomenar-nos, per autodenominar-nos feministes. No? Jo puc, no, ara no està en un lesbianisme organitzat actiu, però quan jo estic passant a la meva feina, jo estic poniendo el lesbianisme encima de la mesa de consulta i jo estic, quan estic a l'escola amb la nena, estem posant el lesbianisme a sobre del pla d'estudis. D'alguna manera som bombes que ens ha donat aquest empoderament, perquè bueno, ha sido un sitio on hemos estado cómodas, on nos hemos sentido fuertes, i esa fortaleza, pues mira, la vamos trasladando por ahí. Que les lesbianes feministes han estat un revulsiu a dins del moviment feminista i també a dins del moviment gay, lesbic, transsexual, etc. No? Som els protagonistes d'un postfranquisme i que ens va donar la possibilitat de trobar-nos en una situació que realment, primer, en vida era il·legal, era un perill social, era una malaltia, i com se'n va anar construint, com vam aconseguir en aquests 40 anys que han passat, doncs que hem arribat a un punt en el qual doncs, hi ha matrimoni, etc etc. Ara que la dreta més retrògrada torna a reprimir la diversitat sexual i amenaça a emprendre els drets aconseguits al carrer i mitjançant la mobilització, els ponents expressen que és el moment de reivindicar el caràcter combatiu de l'orgull. Hemos pasado unos años donde todo lo que se pedía por esta boca era puesto ahí en bandeja por un gobierno, ¿no? Ley de identidad de género, ley de matrimonio, ley de dependencia, esa ley sí que era revolucionaria, la de dependencia. A nivel feminista, ley de igualdad, ley de violencia, o sea, hemos pasado por la época de las grandes leyes para las mujeres, para los colectivos trans, para los colectivos LGTB, ¿y ahora qué?
ahora, ¿qué sentido tiene reivindicar derechos sanitarios para las personas trans cuando no va a haber derechos sanitarios para nadie? Entonces, por eso digo, yo creo que ahora más que nunca el orgullo es nuestro, porque ahora es cuando es el momento realmente de echar mano de esta genealogía y de estos momentos en los que no había nada y cómo se gestionaba la peña. O sea, ahora es el momento de generar alternativas. De ser sense tractar de l'UVIH, estàvem parlant no només de les persones, que és dir-les que et moriràs perquè no et donaran el tractament, sinó de les que agafés, tinguessin la infecció no entrarien dins de les veritats socials, sinó que és tornar a l'any 87 amb el tabú més gran que té la sida, que és sexualitat i mort, que són els dos tabús més importants del segle XX, del XXI i de la nostra societat. No, no nos merecemos perder nada. Otra cosa és que podemos perderlo y de que hemos de tener en la estrategia y en la táctica de que no hemos de callarnos y de que hemos de decir que no lo queremos perder. L'acte va concloure amb un debat sobre el futur més proper del col·lectiu i l'exigència del reconeixement de la diferència i pel dret a tenir drets.